Montse Bosch va explicar-nos com els inques van adaptar-se a les noves cultures i com era el seu pensament, mític i integrat totalment a la natura. Els mites ells creien que eren reals i llavors es prenen com a referent fins al punt que sempre tenen un tipus de temps cíclic que es diu perquè sempre tornen al mite d'origen. O sigui, els rituals sempre intenten repetir. Si no ho repeteixen, tot s'acaba i el món no continua funcionant. I aquí s'ha d'entendre el tema dels sacrificis, també, que ja a nosaltres ens costa molt d'entendre normal. Després també la integració amb la naturalesa, que amb els inques és claríssim la manera, la relació que hi ha. L'imperi Inca va viure entre el 1450 i 1533 a Cusco, a Perú. Es caracteritzava per ser molt gran i tenir unes bones xarxes de comunicacions. En 10 dies, un missatge podia arribar de nord a sud gràcies a ràpids missatgers. Els inques parlaven el quechua i van desenvolupar un sistema d'escriptura basat en nusos de corda, els quipus. La ciutat del Machu Picchu, situada als Andes, podria haver estat la residència del primer emperador Inca, un santuari religiós o una fortalesa. L'imperi va ser descobert el 1911 per Hiram Bingham, qui va traslladar objectes del poblat a la Universitat de Yale. Actualment, Perú està negociant perquè siguin retornats.